Molt bé, Jordi, doncs... Te vas la paraula, moltes gràcies. Bé, bona tarda a totes i a tots. En primer lloc, doncs, l'agraïment per la vostra invitació al Col·legi d'Advocats de Tarragona i poder compartir, doncs, aquesta tarda amb vosaltres. Enllaçaré, doncs, amb les paraules d'en Joan Marc. En aquest cas, doncs, amb la presentació ja s'ha posat una mica de manifest que professionalment sóc advocat i mediador en conflictes a nivell internacional. Francament, amb tota franquesa, no hagués pensat mai que després de fer doncs, informes sobre violacions de drets humans a molts països del món i portar causes de justícia per violacions de drets humans fonamentals a molts altres llocs, acabaríem fent un informe com el que hem fet respecte del que va succeir a Catalunya. Vull, en tot cas, començar també fent uns aclariments sobre aquest informe. Es diu Violació de drets civils i polítics, Catalunya, setembre i octubre de l'any 2017, que podeu trobar en versió electrònica a la Federació d'ONGs, i per tant, diguem, és públic des de fa setmanes. Explicar-vos una mica com va començar aquesta iniciativa, quin és el seu marc d'actuació i una mica quin ha estat les constatacions i una mica els objectius i cap a on tendeix. En primer lloc, doncs, dir-vos que això és una iniciativa que ha agafat el nom com a projecte de Som Defensores i que han impulsat moltes organitzacions que pertanyen a aquesta federació d'ONGs, que pels que potser no teniu potser el contacte directe amb aquesta federació, és una federació que va fusionar les tres federacions més importants que hi havia d'ONGs de Catalunya, la de Pau, la de Drets Humans i la de Desenvolupament. Per tant, tres federacions que es fusionen en una federació i que agrupen més de 120 entitats de Catalunya que treballen en aquests àmbits. Vam fer una reunió on vam estar presents moltes d'aquestes organitzacions de tota Catalunya, també de Tarragona, de Girona, de Lleida i de Barcelona, on vam posar de manifest, de fet en comú, la preocupació cap a principis de setembre del curs de les actuacions que s'estaven duent a terme preparatòries, diguem, d'aquesta consulta referendària que es preparava o que s'anunciava. I a partir d'aquí vam decidir, bàsicament a partir d'algunes d'aquestes organitzacions, establir diferents mecanismes que havien de servir per estar simplement amb els ulls oberts per veure què succeïa. Vam formar més de 90 persones com a observadores de drets humans. Vam establir una xarxa el més àmplia possible de persones connectades. Vam fer també una xarxa d'advocats i advocadesses per estar, diguem, també alerta i a disposició per qualsevol tipus de consulta que poguessin tenir els ciutadans. De fet, vam rebre moltes consultes al llarg del mes de setembre, abans de l'1 d'octubre, durant el mes de setembre, davant d'actuacions que es desenvolupaven sobretot en els espais públics, com després faré referència. Vam establir també una xarxa de psicòlegs i psicòlogues i, de fet, vam preparar, diguem, un dispositiu. I vam anar veient, doncs, a mesura que avançava el mes de setembre, i amb això, diguem, amplio una mica el que es deia en la presentació, l'objecte d'aquest informe no és únicament i exclusivament
l'1 d'octubre, sinó que, de fet, comencem a informar sobre possibles violacions de drets humans que es produeixen ja durant el mes de setembre. I, d'alguna forma, doncs, fem referència, bàsicament, al dret a la vida privada i a la correspondència, com després faré referència, el dret a la llibertat d'expressió, d'opinió, de recepció i comunicació d'informacions i idees, el dret a la llibertat de reunió pacífica. Bàsicament, durant el mes de setembre es produeixen alguns fets, no només a Catalunya, sinó també a Madrid, a Aragó, a Gijón, a Vitoria, etc., etc., en el que, a vegades amb resolució judicial, a vegades sense resolució judicial, s'impedeixen determinades reunions, es prohibeix determinades expressions en l'espai públic d'idees polítiques, es prohibeix reunions en espais públics a l'abast, diguem, dels ciutadans, que han de ser reconvertides en reunions en espais privats, en reserva privada. Es procedeix a identificar ciutadans quan pengen doncs, cartells de diferents signes polítics o diferents missatges de tipus polític. S'identifica gent pel carrer que està doncs, parlant o explicant o mostrant determinades actuacions. En fi, durant el mes de setembre anem documentant algunes d'aquestes situacions. Mica en mica es van produint i van canviant alguns d'aquests fets i es produeix, com alguns segurament de vosaltres veu veure, alguns intents d'entrada i registre amb empreses privades o amb espais privats sense autorització judicial. Potser aquest va ser el moment en el que ja, diguem, de forma ja molt, molt conscient, l'equip ens vam començar a preparar per elaborar, i va ser en aquest moment on vam decidir intentar documentar cada una d'aquestes actuacions que s'estava duent a terme. Bé, fruit una mica de tot aquest procés, no entraré ara en tots aquests detalls, però simplement per posar de manifest que això s'anava produint durant les setmanes de setembre, el dia 27 de setembre vam fer una roda de premsa en el Col·legi de Periodistes de Catalunya fent públic un informe preliminar, posant de manifest, estàvem el 27 de setembre, per tant ja havia passat el 20 de setembre, recordeu que va passar el dia 20 de setembre, on va haver doncs, el desplegament de diferents actuacions, diguem, policials encaminades a la detenció de determinats alts càrrecs i funcionaris i també algunes persones d'empreses privades relacionades o els que se'l relacionava amb l'organització del referèndum d'1 d'octubre. Aquí doncs, ja vam poder veure algunes de les coses que després s'han desplegat de forma segurament més evident, i és el fet doncs, que, de com es van produir algunes d'aquestes detencions, amb un desplegament important de forces de seguretat, el tracte que algun d'ells va rebre, fins i tot, segons testimonis directes, alguns d'ells van declarar emmanillats fins al final de la seva declaració, el fet de no conèixer amb concreció quina era la imputació concreta del delicte concret que se'ls imputava, tenint en compte que hi havia secret del sumari i per tant no es podia accedir a les actuacions, però per contra la Guàrdia Civil sembla ser que en aquest cas a iniciativa pròpia, i subscric el que ha dit en Jean-Marc, estem parlant no de forma genèrica, sinó determinats funcionaris, que la majoria dels quals actuen, diguem, amb correcció i d'acord amb la llei, i alguns d'ells, perquè no van ser en totes les detencions que això es va produir, alguns d'aquests funcionaris, doncs sembla ser que per iniciativa pròpia van fer una imputació a determinades persones del delicte de rebel·lió
que no estava en l'objecte d'investigació del jutjat d'instrucció 13, que és qui havia ordenat en aquest cas les detencions. No? Bé, doncs tot això passava el dia 20. Fins al dia 27 a la tarda val la pena recordar que bàsicament qui dirigia la investigació de la majoria de les coses, excepte el que va succeir el dia 20, era la Fiscalia Superior de Catalunya. Quan existia, hem de recordar-ho, procés judicial en marxa i, per tant, desconeixent el que estableix, com sabeu, la llei d'enjutjament criminal, que en el moment en què existeix autoritat judicial, la Fiscalia ha de deixar d'actuar o, si més no, es converteix en una part del procediment. Doncs fins al dia 27 de la tarda aquesta era la situació. I el dia 27 al migdia fem aquesta roda de premsa amb aquest informe preliminar del que havia succeït fins al dia 27 de desembre amb un doble objectiu. Posar de manifest què és el que havia succeït i quines violacions de drets humans s'havia produït fins a aquell moment a Catalunya durant el mes de setembre, i posàvem de manifest de forma molt clara i així segurament objectiu molt l'objecte d'aquest informe. Dèiem molt clarament que no tenia per objecte aquell informe preliminar, com l'informe definitiu que després va presentar, ni la possible violacions de drets humans que s'hagués pogut produir al Parlament de Catalunya, al Congrés dels Diputats o al Senat, ni tenia tampoc com a objecte l'estudi sobre l'aplicació o no aplicació del dret reconegut en el dret internacional, en el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics del dret a l'autodeterminació, ni tampoc tenia com a objecte l'anàlisi de la possible degradació democràtica de les institucions democràtiques d'Espanya o de Catalunya. Per tant, aclarit aquests tres grans punts, l'objecte del nostre estudi, més enllà de consideracions de tipus polític, és única i exclusivament la possible violació o vulneració de drets humans fonamentals, de tractats internacionals en el que Espanya i, per tant, Catalunya n'és part contractant, i que d'alguna forma estableixin aquesta obligació internacional basada única i exclusivament en la possible violació d'aquests drets humans. I dèiem aquell migdia del dia 27, hem detallat aquestes possibles violacions de drets humans fonamentals, i un cop constatades, esperem, i aquest era el segon objectiu, que aquest sigui un instrument de prevenció de possibles violacions de drets humans davant del que s'estava anunciant ja el dia 27, en particular en relació a les escoles. On moltes escoles de Catalunya, davant de l'anunci contundent que va fer la Fiscalia Superior de Catalunya, donant ordres explícites, en aquest cas, als quatre cossos i forces de seguretat de l'Estat, hem de dir que aquell 27 de setembre i posteriorment vam conèixer quines van ser, en compliment d'aquelles instruccions de la Fiscalia, torno a dir, quan ja existia un procediment judicial en curs, les instruccions que va donar el major dels Mossos d'Esquadra a tots els agents dels Mossos d'Esquadra, tenien disponible el text on hi havia clarament les instruccions de la utilització de la força per part dels Mossos d'Esquadra. Que, per cert, el dia 20 de setembre, i això és una cosa que no es sol dir, el dia 20 de setembre els Mossos d'Esquadra van fer ús de la força durant la matinada del dia 20 al 21, i hi ha una querella interposada precisament per lesions amb utilització de la força. Bé, doncs aquell text i aquelles instruccions policials en aplicació i en compliment d'aquelles instruccions de la Fiscalia Superior de Catalunya deien clarament
els dos supòsits clars i contundents on els Mossos d'Esquadra havien d'utilitzar la força, que era bàsicament quan s'aplicava força sobre algun agent dels Mossos d'Esquadra o algun agent de les forces i cossos de seguretat de l'Estat, o quan s'aplicava força per a alguna persona, per a algun ciutadà, contra un ciutadà, un tercer ciutadà, que algun dels Mossos d'Esquadra presenciés personalment. Per tant, en aquells dos casos no només tenien l'autorització per l'utilització de la força, sinó l'obligació d'utilitzar la força. Per contra, ni el dia 27 ni a hores d'ara coneixem quines són les instruccions que a partir del dia 27 es van donar pel màxim responsable de la Guàrdia Civil, en aquest cas el coronel de los Cobos. Que recordeu, en aquella setmana se li va donar per part de la Fiscalia General de l'Estat i per part del govern la màxima responsabilitat, o la màxima, en aquest cas la màxima responsabilitat policial, en les instruccions policials. Bé, aquest era el context en el que d'alguna manera ens trobàvem el dia 27 i dèiem, esperem que aquest informe serveixi com a instrument de prevenció de possibles violacions de drets humans, ja no diguem de delictes. Malauradament ens vam equivocar. Teníem preparat pel dia 27, 28, en endavant i fins a l'1 d'octubre un dispositiu de 180 persones, bàsicament, com he dit, advocats i advocadeses, psicòlegs i psicòlogues i persones observadores formades en violacions de drets humans, desplegades en diferents col·legis, en aquest cas bàsicament a Barcelona. Les persones observadores estaven bàsicament desplegades únicament a Barcelona perquè no vam donar més de sí aquest dispositiu que vam poder fer, justament preparant per observar el que succeïa sobretot durant el cap de setmana. Posàvem de manifest el dia 27, i ho posem de manifest novament en l'informe, dos aspectes realment que per nosaltres són molt importants. I és, en primer lloc, que els tractats de drets humans a nivell internacional que recull la Constitució espanyola són de directa aplicació en el nostre ordenament jurídic intern, d'acord, com sabeu, amb l'article 96.1 de la pròpia Constitució espanyola, que diu clarament que aquells tractats que hagin estat signats i ratificats bàsicament pel Congrés dels Diputats, el Senat i tot el recorregut i itinerari protocolari que s'estableix a la pròpia Constitució, es considerarà que formen part de l'ordenament jurídic intern. I a més, l'article 10 de la Constitució, com també sabeu, diu que totes les normes, a més, s'han d'interpretar d'acord amb la Declaració Universal dels Drets Humans i d'acord amb aquests drets humans. Per tant, no estem parlant d'un text que adorna les parets de facultats de drets o de jutjats o d'estudiosos, sinó que estem parlant d'un text que és directament aplicable i que forma part de l'espai nuclear legal, internacional i nacional a aplicar. Per què diem això? No només perquè això és el principal producte positiu que ens dotem la comunitat internacional després de la debacle de la Segona Guerra Mundial i de més de 100 milions de víctimes mortals dels anys 40, sinó que a cada un d'aquests tractats internacionals estableix determinats mecanismes justament perquè ni tan sols els drets humans són absoluts. Hi ha determinats supòsits que es preveuen en aquests tractats internacionals i es preveuen en la Constitució, en el que aquests drets es poden suspendre o es poden limitar. I posaré només uns exemples perquè així ho dèiem el dia 27 i així ho dèiem el dia 1 i ho continuem dient avui. El Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics estableix a l'article 4.3 que en el cas de que, fem l'exemple concret, l'Estat espanyol consideri que hi ha una situació
en el que, per la raó que sigui i de forma motivada, s'han de suspendre una sèrie de drets, ho ha de comunicar a tots els estats membres del Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics a través del Secretari General de Nacions Unides. Per tant, està establert un mecanisme, i amb això m'estic referint al que va succeir durant el mes de setembre, i no únicament encara no s'havia produït l'1 d'octubre. Per tant, si s'havia de produir la limitació del dret a la llibertat d'expressió, si s'havia de produir alguna limitació en el dret a reunió perquè es considerava que allò podia ser de greu perill social, que expressar determinades idees en relació amb el referèndum, en relació a l'autodeterminació, en relació a la independència, en relació a la unitat d'Espanya, en relació a la convivència, en relació a la Constitució, en relació a l'Estatut de Catalunya o al que sigui, si es considerava que hi havia d'haver una limitació en el dret d'expressió o en el debat d'idees d'això, i es volia limitar, hi havia aquest canal internacional que s'havia de seguir escrupolosament. I, poso el segon exemple, a nivell intern, la pròpia Constitució també té els seus mecanismes limitatius, article 55 i següents, en el que s'estableix que en el cas, igual, que en un determinat territori de l'Estat espanyol es decideixi o es consideri oportú establir algun caràcter limitador o suspensiu de drets fonamentals, s'ha de seguir també un protocol que s'ha de, plantejar en el Congrés de Diputats, s'ha de discutir, etc, etc, i s'ha d'aprovar políticament aquesta decisió. Cap d'aquests dos mecanismes va ser utilitzat ni abans del 27 de setembre en totes aquestes violacions de drets humans que abans feia referència, ni, per suposat, per l'1 d'octubre. Bé, doncs, arribem a l'1 d'octubre i l'1 d'octubre el que vam fer doncs, va ser fer aquest desplegament d'observadors i observadores i d'assistència legal. Amb franquesa, també us diré que el dispositiu d'advocadeses i advocats, de 70 advocats que teníem en marxa connectats amb les quatre províncies, ens havíem preparat per un altre escenari, amb tota franquesa, a partir de les amenaces que s'havien produït per part de la Fiscalia General de l'Estat i la Fiscalia General de Catalunya, i estàvem, en tot cas, preparats per possibles detencions, que és el que s'havia amenaçat, possibles detencions que es pogués produir de ciutadans, presidents i vocals de meses electorals. Davant d'aquest escenari, havíem preparat doncs tot pensant en aquest escenari, francament no ens havíem preparat el que havíem preparat era per possibles assistències a detinguts davant de comissaries i després de jutjats o jutjats de guàrdia. El que no ens havíem preparat és que la majoria de les assistències que s'han produït, perquè van produir molt poques detencions durant l'1 d'octubre, és bàsicament per agressions o víctimes d'agressions físiques i psíquiques, que és el que d'alguna manera ens vam dedicar a documentar. Vam intentar, d'alguna forma, intentar comprendre a partir de les dades que vam rebre de cada una d'aquestes persones observadores, algunes de les quals, o la majoria de les quals, vam documentar amb material propi que tenim guardat, amb vídeo, amb àudio i amb fotografies, les descàrregues o les càrregues policials que van presenciar, vam intentar comprendre què és el que s'havia produït a partir d'aquestes informacions que vam anar rebent. En aquest cas, vam tenir també en compte, en l'informe, el que es va produir no només a Barcelona, sinó a tota Catalunya, i fem referència al IES de Tarragona, al Col·legi Electoral de Roquetes, al Pavelló Final de Sant Carles de la Ràpita, al CEIP Manel de Castellbí, o a la Llar d'Avis del Serral, per posar alguns exemples de Tarragona. I el que d'alguna manera vam intentar és descriure els fets concrets que s'havien patit,
per veure si aquests fets petits podien encadenar-se en algun tipus de violació de dret humà. I passaré simplement a detallar-ho. Alguns hem pogut veure algunes d'aquestes coses, però intentaré doncs, explicar-ho de forma molt, molt, molt sintètica. En primer lloc, vam constatar la personació de nombrosos efectius davant de centres electorals equipats de material antidisturbis divers i material de control de masses. Bé, això és el que vam veure. Vam veure també, diguem, el contrast de l'actuació dels Mossos d'Esquadra que estan sent objecte d'investigació, on per poder-se desplegar en tots els més de 2.000 col·legis electorals de Catalunya, doncs és evident que no es podien desplegar 50 o 60 o 70 agents a cada un d'aquests col·legis perquè no haguessin arribat. Igual que no haguessin arribat tampoc si haguessin fet aquest mateix desplegament, dit clarament, la Guàrdia Civil o la Policia Nacional. En aquest cas, davant del contrast de conèixer les instruccions concretes, com dèiem, del major dels Mossos d'Esquadra i el desconeixement del coronel de los Cobos, arribem a la conclusió que, d'alguna forma, el que es fa és concentrar dotacions policials entre 40, 50, fins a 70 efectius en determinats col·legis amb la intenció d'actuar de forma clara i contundent només en aquells col·legis. Per tant, no és un desplegament en tots els col·legis, com fan a primera hora del matí, a partir de les 5 del matí i 6 del matí els Mossos d'Esquadra, sinó que concentren en determinats col·legis l'actuació. Hem de tenir en compte que estem parlant d'uns 10.000 agents, Policia Nacional i Guàrdia Civil, els que se sumen a uns 6.500 aproximadament, estic fent números grossos, de policies nacionals i guàrdies civils que estan a Catalunya. Per tant, aquests 10.000 i pico venen de fora de Catalunya, estan durant molts dies tancats, la majoria d'ells, en els vaixells de Tarragona i Barcelona, els tres vaixells que coneixeu, per tant, ho coneixeu, diguem, de primera mà, estan tancats en unes condicions determinades, no tenen arrelament amb Catalunya ni coneixement de relació amb Catalunya, potser alguns d'ells tenen famílies a Catalunya, però la majoria dels que es despleguen des de fora, no de les persones, diguem, o els agents que estan aquí, que es destinen a altres accions. Amb això cal sumar els més de 6.000 Mossos d'Esquadra també presents a Catalunya. Per tant, estem parlant d'unes dotacions policials molt nombroses pel dia 1. Què més constatem? Agressió amb les mans i botes de seguretat. Majoritàriament, quan dic majoritàriament, vull dir en la majoria dels col·legis de Catalunya, les accions que es despleguen per part de ciutadans són de resistència pacífica, activa o passiva. Per tant, persones que es personen a primera hora del matí o que estan personades en aquells col·legis electorals des del divendres i dormen en allà, o algunes que es personen a les 5, a les 6, a les 7 del matí i es col·loquen davant d'una acció de caràcter polític. És una manifestació, forma part de l'expressió, la participació política. Hem de recordar que en aquest cas, el dia 1 d'octubre, aquell acte pel qual estàvem convocats estava suspès pel Tribunal Constitucional i en la seva manifestació, diguem, de dret humà fonamental té a veure amb la vessant que, en primer lloc, no existeix el delicte de convocar un referèndum il·legal, no existeix aquest delicte, havia existit fins a l'any 2005 i per tant no es pot col·laborar amb un delicte que no existeix,
I per tant, d'alguna forma té a veure amb el dret fonamental a la llibertat de reunió, a la llibertat d'expressió i a la llibertat de participació política. Però en tot cas, la majoria dels ciutadans, torno a dir, es troben de forma pacífica resistint activa o passivament davant de la presència policial. En la majoria d'aquests col·legis, quan es personen aquestes dotacions de la policia, se'ls demana, com deia en Joan Marc, l'autorització judicial d'entrada en determinats registres. En alguns col·legis es produeix intercanvi de paraules. En la majoria no es produeix ni tan sols intercanvi de paraules. S'entra directament, sense intercanvi de paraules i sense mostrar cap autorització judicial per fer el que van fer, agressió, com dèiem, amb les mans i les botes de seguretat. Incloent zones vitals i puntades en òrgans sexuals, utilitzant en ocasions guants de seguretat amb alguns elements punxants que no hem pogut identificar, no visibles. Botes amb punta rígida, cops deliberats a la cara, que no es pot fer, en els ulls, en el nas, a la boca, a la part superior del cap, a les espatlles, al costat, als ronyons, a les cames, amb resultats de contusions i divers sagnat. Es van produir també nombroses ocasions fortes estirades d'orelles i de cabells, especialment a dones. De mandíbula de baix a dalt, que també està prohibit. Agressions, algunes de caràcter sexual, físiques o verbals, a dones, com a tocaments a les mames, amb expressions humiliants o vexatòries de naturalesa sexual. En segon lloc, vam veure també i vam constatar agressions amb defenses telescòpiques dirigibles, amb porres. No només amb mans i botes, sinó que també amb porres, també a parts vitals dels cossos, sense, moltes vegades sense distingir ni l'edat ni el gènere. Van haver-hi persones d'avançada edat i nens molt jovenets que van ser agredits fins i tot amb porres. Agressió també amb bales de goma. S'ha presentat, com sabeu, i es va fer públic, una de les persones a les que vam atendre el nostre desplegament, en Roger, que va perdre la visió d'un ull justament per impacte d'una d'aquestes boles de goma en un d'aquests col·legis, en sortir de la seva intervenció policial i quan anava, en aquest cas, cap a casa seva. Val a dir que, com potser recordeu, després del que va succeir amb l'Esther Quintana i la seva pèrdua de l'ull, les bales de goma estan prohibides a Catalunya, però aquí les estaven utilitzant una mica a la línia, doncs en aquest cas no eren els Mossos d'Esquadra. Agressió amb gasos lacrimògens, també ho vam veure, doncs, aigua viva, en aquest cas en concret, amb una intervenció concreta. I també agressions de naturalesa psíquica. Molts dels testimonis de les persones que ho van patir, i estem parlant que, per exemple, només a Barcelona vam atendre de les 300 víctimes o una cosa així que va haver, només a la ciutat de Barcelona, 104 persones, moltes d'aquestes 104 persones i d'elles 27 que estan també com a testimonis acompanyants i que no van patir, diguem, per entendre'ns, directament l'agressió física, però sí, a lo millor, de caràcter psíquic, van descriure sobretot la mirada d'alguns agents, la mirada amenaçant o la mirada d'odi d'alguns d'aquests agents en la seva actuació, en el desplegament de la seva actuació, en el moment d'agredir. En el moment, i fins i tot, quan hi va haver aquest intercanvi de paraules. I això, tot aquest conjunt d'actuacions que hem mirat d'objectivar, de documentar en vídeo, en fotografies, i que podeu anar també, en aquest cas, a la pàgina web de la Federació, on tenim classificats
determinats vídeos per escola, i en la majoria de les escoles tenim dos o tres vídeos de diferents angles que mostren els mateixos fets, justament per acabar de documentar. Especialment crec que és rellevant això quan s'ha dit per part d'alguns doncs, ministres de l'Estat espanyol que tot això era fals. Doncs, d'alguna manera volem acreditar documentalment doncs, aquesta, com a proves d'això que va succeir. Això ens ha donat, si més no, el marc del que ens sembla la descripció de l'actuació policial del dia 1 d'octubre. Érem centrats el dia 1 d'octubre i cada vegada estem més convençuts, i això és el que entenem que han d'investigar els diferents jutges que reben els diferents partes de lesions dels diferents centres hospitalaris de Catalunya, que reben d'ofici aquestes partes de lesions i que tenen, tindrien l'obligació almenys d'investigar si hi va haver un ús desproporcionat de la força i per tant una possible violació del dret a la vida, dret a la integritat física i psíquica, dret a que no es produeixin tractes inhumans i degradants i dret a que no es produeixi fets de tortura. Bàsicament aquest és el dret fonamental vulnerat. Bé, doncs aquesta investigació d'alguna manera haurà d'acabar determinant si s'aplica com nosaltres tenim aquesta sensació després de rebre tots aquests testimonis de diferents llocs de Catalunya, un patró d'actuació. I en aquest cas creiem que existeix un patró d'actuació als 90 centres escolars o els centres electorals que van ser objecte de càrregues policials o d'intervenció policial per part de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. I el patró era el següent. S'arribava amb aquestes dotacions nombroses, amb diverses furgonetes, amb materials antidisturbis, torno a dir davant de persones que estaven en la gran majoria, la immensa majoria, diríem el 90 no sé quant per cent dels casos, de forma absolutament pacífica, fins i tot quan van rebre els cops, en la majoria de les ocasions, ni tan sols es va tornar ni física ni verbalment, en alguns casos podem veure alguns dels passer franc també en algun dels vídeos, com després de rebre sobretot algunes de les persones que no estaven patint directament els fets, però que estaven presenciant els fets, insulten com a reacció a la Guàrdia Civil i a la Policia Nacional, com a reacció, però torno a dir, són persones, la majoria d'elles, que no reben els cops. Són persones que estan, diguem, de forma lateral adjacent i que intenten, amb els crits, per entendre'ns, defensar a les persones que veuen que estan sent agredides. En aquests casos, doncs, la presència policial massiva, un primer cordó que obre pas amb la utilització de la força, un cop s'ha obert pas entra un segon cordó policial i a partir d'aquí, d'aquest segon cordó policial que segueix agredint, obre pas a una tercera dotació que és bàsicament policia secreta que va tapada amb passamuntanyes, que són els encarregats directes d'anar a buscar les urnes. Amb això també hem de dir, hem de constatar que no en tots els col·legis van ser, diguem, curosos amb la recollida de les urnes. En alguns casos hi havia urnes que estaven localitzades en llocs del costat que no van ser retirades. Per tant, en alguns casos doncs, va haver-hi, diguem, clara deixadès. En alguns d'aquests no es van a buscar les urnes, però el que sí que es va fer és, per exemple, anar en el pis de sobre i destrossar les aules o destrossar les parets o destrossar el mobiliari. I un cop s'havia produït aquesta detecció i aprehensió de la urna, aquests agents sortien i els dos cordons es desfeien
seguint agredint en moltes de les ocasions a la sortida. És a dir, quan ja no hi havia absolutament cap necessitat d'agredir, perquè d'alguna forma ja s'havia obtingut el que semblava que formava part de la instrucció concreta del coronel de los Cobos, que era agafar la urna con el mínimo daño posible a la convivencia ciudadana, bé, pues cuando ya, diguem-ne, ya s'havia produït doncs la prevenció de l'urna, moltes vegades se seguia agredint. Bé, en última instància vam mirar de documentar de la forma el més rigorosa possible cada una d'aquestes violacions de drets humans per posar-les a disposició de l'autoritat judicial competent que sigui en el seu cas, però l'objectiu al mateix nivell que posar a disposició de la ciutadania i dels jutges i dels fiscals, etc., aquesta investigació, que poso un parèntesi, curiosament la fiscalia, almenys en el cas del jutjat d'instrucció de Barcelona que investiga tots aquests fets, va dir de forma molt clara i molt contundent, va demanar que no s'acceptés la denúncia que havia interposat la Generalitat de Catalunya en relació a l'1 d'octubre a Barcelona, perquè considerava que no s'havia afectat en absolut la convivència ciutadana, i va demanar que s'investigués dels 25 col·legis dels quals s'havia rebut partes de lesions o denúncies, en total 99 denúncies a data 4 d'octubre, és a dir, 3 dies després de produir-se els fets, s'havien rebut 99 denúncies de 25 col·legis de Barcelona. El fiscal, per ordres, diguem, de la Fiscalia General de Catalunya, deia no s'ha produït afectació de la convivència ciutadana i només caldria investigar l'escola Infants Jesús, una escola d'aquestes 25. Afortunadament, el jutge, diguem, el jutge instructor, sense entrar si s'ha produït o no s'ha produït, com és el seu paper, diu, bé, això ha de ser objecte d'investigació, jo no sé si s'ha produït o no s'ha produït, però investiguem-ho, de moment tenim partes de lesions, tenim partes i denúncies, i per tant el que és objecte d'això és investigar. Tanco parèntesi. Última cosa, i ara sí, acabo. Totes aquestes deteccions de vulneracions de drets humans, torno a dir, en una situació en el que en el que l'Estat espanyol no havia activat cap dels mecanismes ni internacionals ni nacionals per suspensió dels drets fonamentals dels ciutadans, l'objectiu d'aquest informe és acudir als organismes de Nacions Unides, bàsicament l'Alt Comissionat de Nacions Unides, els relators especials de cada una de les especialitats, el relator especial de Veritat, Justícia, Reparació, Garanties de No Repetició, la relatora especial de Llibertat d'Expressió, la relatora especial de Reunió Pacífica. Per tant, el relator especial i el Comitè de Prevenció contra la Tortura, tots els organismes sobre els quals Espanya, recordem-ho, és part d'aquests tractats internacionals i és estat membre, part de l'Organització de les Nacions Unides i sobre els quals l'Organització de les Nacions Unides té competència directa, demanem doncs que facin les investigacions amb l'Estat espanyol i amb les autoritats catalanes i amb els ciutadans i amb la societat civil catalana perquè doncs arribin a les conclusions que hagin d'arribar en relació a la possible responsabilitat de l'Estat espanyol en relació amb aquests fets, cosa que no és incompatible amb les possibles accions individuals o col·lectives que puguin dur a terme ciutadans d'aquest país que hagin d'alguna forma estat víctimes directes o indirectes d'aquests delictes. També el Consell d'Europa, l'OSCE, el Síndic de Greuges o el Defensor del Poble, per posar alguns exemples. Una mica l'objectiu doncs era que poguéssim tots plegats tenir coneixement
torno a dir, des d'una exclusiva perspectiva de violacions de drets humans, de tractats internacionals i de normativa contemplada a la Constitució, que fos directament aplicable en el nostre país i que hagués pogut estar vulnerada i que, per tant, pogués ser objecte de coneixement dels organismes internacionals i nacionals. Acabo potser amb unes paraules de Luther King, que deia justament que per assolir la pau no és tan important que puguin haver conflictes o tensions, sinó que hi hagi presència de justícia. Això és el que volem i és el que desitgem pels ciutadans i pel nostre país. No?